de semana Barcelona continúa de festa major amb la mirada posada al barri de Sants. Després de les festes de Gràcia i de Sant Roc, arriba el torn de la Festa Major de Sants, que comença amb força aquest dissabte. S'han engalanat 18 carrers, dos més que en l'edició anterior, els quals competiran per guanyar el primer premi. A més, durant els 9 dies que dura la festa, no hi faltaran actuacions castelleres, correfocs, concerts i activitats infantils. El Maldà comença temporada amb un espectacle satíric d'un dels pitjors escàndols periodístics de la Itàlia, de Berlusconi. Senyores i senyors, amb tots vostès, l'edicte búlgar. A l'Edito Búlgaro s'explica com l'any 2002, tres famosos humoristes de la televisió pública italiana van ser acomiadats per ordres directes de l'aleshores primer ministre italià, Silvio Berlusconi. Amb aquesta història real, la companyia La Calòrica convida els espectadors a reflexionar sobre la llibertat de premsa amb constants tocs d'humor. Si el que voleu és gaudir de la cultura en família, podeu anar a veure el musical de La Pedrera. D'on surts tu, Graciela? Això d'on vens? D'on ets? Qui ets? Ai, deixeu-lo parlar, no? Dius que coneixes el Gaudí, el senyor Antonio, no? Un cau de mil secrets ofereix viure una experiència fantàstica a la Casa Milà, a través de cançons inspirades en l'obra de Gaudí. La història que ens farà anar i venir de l'actualitat a la Barcelona de principis del segle XX ens convida a reflexionar sobre conceptes com el respecte i la responsabilitat. Durant les vacances també podeu visitar amb els més petits un dels llocs amb més aigua de la ciutat, l'Aquàrium. Ho podeu fer d'una manera didàctica, a través d'un joc de pistes. Només cal imprimir aquesta fitxa abans de fer la visita i un cop allà observar els habitants submarins i esprémer-vos bé el cervell per resoldre els enigmes que se us plantegen. Posa les piles i treu-li partit a Barcelona.